Amb més de 130 anys d'història, l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona és, actualment, un hospital materno-infantil modern, dotat amb les tecnologies més avançades i centre de referència en atenció pediàtrica a Espanya i a Europa. Compta amb 350 llits i 1.500 professionals i intenta combinar equilibradament els avenços científics amb una assistència humanitzada al pacient i a la seva família. Actualment, registra cada any 25.000 altes, 14.000 intervencions quirúrgiques i 3.500 parts. Per les consultes externes hi passen més de 200.000 pacients i pel servei d'urgències més de 100.000. A pediatria, l'hospital disposa d'unitats pioneres en el seu camp, com l'àrea del cor, la neurologia, la neurocirurgia, la cirurgia ortopèdica, l'oncologia, la medicina fetal, la cirurgia pediàtrica i l'oftalmologia. Però a més, destaquen àrees d'alta especialització com la psiquiatria, la neonatologia o l'endocrinologia, entre d'altres. L'àrea del cor de l'Hospital Sant Joan de Déu atén els trastorns cardíacs, entre els que destaquen les malformacions congènites del cor i les arrítmies. Es la segunda operación de este tipo que se hace en España. Amb quasi 200 operacions anuals, és una de les millors d'Europa en resultats per la seva baixa mortalitat quirúrgica, d'un 0,7%, baixes complicacions i mínim índex de cirurgia en neonats. 24 setmanes. El servei de neurologia és líder en el diagnòstic i tractament de les malalties metabòliques, així com en el tractament de l'epilèpsia refractària, les atàxies i les paraplegies hereditàries. Atén també el retard mental, retard psicomotor, les cefalees, les malalties neuromusculars i els trastorns del son. Els neurocirurgians de l'hospital atenen a infants afectats des del període intrauterí fins més enllà de l'adolescència, en totes les patologies que requereixen tractament quirúrgic, especialment tumors del sistema nerviós, malformacions cranifacials, craniosinostosi, hidrocefàlia i patologia del líquid cefalorraquidi, malformacions espinals i la cirurgia de l'epilèpsia. Aquest servei aplica la tecnologia més avançada, com l'endoscòpia cranial, el microscopi robotitzat, la neuronavegació, l'aspirador ultrasònic, la cirurgia làser i la monitorització peroperatòria del sistema nerviós. És pioner en l'aplicació de la Deep Brain Stimulation, en el tractament de les distònies, és a dir, trastorns del moviment corporal. L'especialitat d'ortopèdia i traumatologia estudia i tracta totes les patologies de l'aparell locomotor, des del naixement fins a l'edat adulta, siguin traumàtiques, congènites o adquirides. Destaca pel tractament de l'escoliosi, la luxació de maluc, les malformacions, el peu bot i la transposició tendinosa. Actualment, atén pacients procedents de la Unió Europea, Rússia, Orient Mitjà i Amèrica Llatina, especialment en els casos d'escoliosi, peu bot, amputacions i malformacions de la mà. La gran ventaja de Sant Joan de Déu, del Hospital de Sant Joan de Déu, es que hemos podido reunir una serie de especialistas de alta calidad, número unos, en todas las patologías que pueden surgir en el tema complejo del tratamiento quirúrgico de la escoliosis. Un trato fantástico, tanto desde el minuto 1 que entramos hasta ahora, que estamos aquí, muy bien. Muy bien, las enfermeras muy dedicadas a la niña y además el hospital muy preparado para cara al niño. El servei d'oncologia atén les malalties tumorals,
sent les més freqüents el neuroblastoma, el limfoma, el sarcoma, el tumor de Wilms i el meduloblastoma. Junt amb el Servei d'Oftalmologia, és el líder en el tractament del retinoblastoma. La integración del estudio molecular de sus tumores y las características del tumor de cada paciente para ajustarle específicamente un tratamiento diseñado a estas alteraciones. La mayoría de estos tumores hemos conseguido que los pacientes vivan más tiempo y con mejor calidad de vida. Мы выбирали из многих европейских клиник, и нам посоветовали остановиться на госпитале Сан-Жуан-де-Деу. Els cirurgians pediàtrics de l'hospital són referents a Europa i estan especialitzats en cirurgia general i oncològica, cirurgia plàstica i maxilofacial, cirurgia toràcica, urologia i cirurgia neonatal. El servei és especialment reconegut en el desenvolupament de la cirurgia mínimament invasiva, com les tècniques laparoscòpiques. L'oftalmologia és el servei amb més experiència a nivell europeu, fundat fa quasi mig segle i format per un equip d'oftalmòlegs especialitzats en edats pediàtriques que visiten actualment més de 15.000 infants. Les patologies que tenen amb més freqüència són l'estrabisme, les cataractes congènites i la patologia de retina. És un referent per a diferents trastorns oculars, com el glaucoma congènit i infantil, els tumors extraoculars i intraoculars, els tumors orbitaris i la queratoplàstia penetrant infantil. Els serveis de neurologia, ortopèdia i traumatologia, oncologia i oftalmologia estan reconeguts a Espanya pel Ministeri de Sanitat com unitats de referència a nivell nacional en alguns dels seus tractaments. A l'àrea de la dona s'ofereix una atenció obstètrica humana i d'excel·lència professional, basada en el coneixement científic. En les gestacions de baix risc, l'atenció a l'embarassada i al part és respectat, afavorint el benestar psicològic i físic de la pacient. En els embarassos de risc, la unitat de medicina materno-fetal assegura un nivell assistencial i científic actualitzat i pioner en la nostra societat. L'atenció a la patologia fetal permet la pràctica de la cirurgia fetal avançada, sent un hospital de referència nacional i internacional. El servei de ginecologia, per la seva banda, atén a dones de totes les edats, oferint també una assistència especialitzada per patologies. L'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona combina una assistència de gran qualitat amb un tracte molt humà que es canalitza a través del programa Hospital Amic. El seu objectiu és acollir en les millors condicions els infants i les seves famílies. Per això, compta amb més de 300 voluntaris, l'escola, els pallassos d'hospital, músics, la mediadora intercultural, l'infermera psicòloga que desenvolupa el programa Child Life i els gossos de la unitat d'intervenció assistida amb animals. L'hospitalitat i la solidaritat estan al nostre ADN. Per això, tractem a nens del tercer món de manera altruista al nostre centre i també a un hospital de Sant Joan de Déu a Sierra Leone. A més, som un hospital universitari, investigador i innovador. En aquesta àrea cal destacar el programa Hospital Líquid, que impulsa un canvi radical en l'atenció assistencial a través de les noves tecnologies orientades al pacient, com la consulta online, la telemedicina o les aplicacions de salut per a smartphones. El nostre hospital és un membre actiu de l'associació americana NACRI, que acull els principals hospitals pediàtrics dels Estats Units i d'altres països.
A més, conjuntament amb l'Hospital Clínic de Barcelona, hem estat guardonats amb el Premi Top 20 al millor hospital d'Espanya, de forma consecutiva en els darrers 10 anys. Tot això, més el fet d'estar ubicat a una de les ciutats més atractives d'Europa, fa que l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona sigui un centre d'atracció de nombrosos pacients tant del nostre país com d'arreu. Muy bien, es que muy bien, es que no tengo palabras y es verdad.